els defensors del més enllà. Caminant tot sol per la ciutat, topant amb cares que no coneix. Escoltant tot sol la veu del vent, recorrent els vastos camps plens de verd. Saps endevinar quan arrencaria a plorar. Als dos llocs em noto els ulls negats, deu ser que em començo a fer gran. Aquesta paret que no em deixava respirar ha caigut d'un plegat. Sento néixer en mi la força i el valor per buscar el meu camí. Tota aquesta gent que abans creia tan hostil m'ha ensenyat a confiar. Tots ens protegim darrere un posat de dur per evitar que ens facin mal. Moltes gràcies a tots, amics. L'equip de l'Urameshi disputa la final del torneig clandestí d'arts marcials i, de moment, té una victòria i 2 derrotes. En Sario hi aposta la vida per la victòria del seu equip i es decideix que, en el combat entre els dos capitans, el que guanyi s'endurà la victòria final pel seu equip. L'enfrontament decisiu entre en Yusuke i en Toguro està a punt de començar. El combat decisiu. L'enfrontament entre els dos capitans. Per fi ha arribat el combat final. El combat entre els capitans que decidirà el resultat de la final del torneig clandestí d'arts marcials. Ara ja tot depèn d'aquest combat. Tornarà a guanyar el torneig l'equip d'en Toguro o bé serà el de l'Urameshi qui participa per primera vegada? En aquest combat decisiu lluitaran en Toguro i l'Urameshi. Bon dia. Sí que és veritat que quan estàs nerviós et suen les mans. Ai, ara de cop i volta el cor em va sent. Ha arribat el moment. Aquesta sí que és l'hora de la veritat. Yusuke! Vinga, Yusuke, ànim! Urameshi! Si perds et mataré! Suposo que ja ho saps, oi? Yusuke, Has de guanyar com sigui. Em sembla que no te les hauríem d'haver donat a tu, les entrades per la final del torneig. Ho sento, ho sento. Ahir em vaig passar bevent i avui, quan m'he despertat, ja era tard. Tant és. El combat entre en Toguro i l'Urameshi encara no ha començat. Què més voleu? Al final hem arribat a l'hora justa. Ha sigut per casualitat. Ara no et vulguis fer l'important, eh? Ai! Vinga, ara el que hem de fer és seure i mirar-nos el combat del segle. Ei, és en Chu. Ei, també hi ha en Toya i en Rinku. I aquell altre és en Jin. Ah, moltes gràcies. Esteu preparats? Combat final! Comenceu! Primer repassarem. Vull comprovar si aquell cop de puny va ser fruit de la sort o bé de la ràbia. Començarem amb un 80%.
Ha començat! A en Toguro li han crescut els músculs! Què els hi passa? S'estan fonent com si els haguessin tirat àcid sulfúric. És molt fort. L'energia espiritual que desprèn en Toguro és tan poderosa que els esperits més febles no l'aguanten. Aquest poder malèfic és massa fort per les meves ferides. Oh, quina energia! Oh, però què és això? Quedeu-vos darrere meu. Una cel·la closa sí que la puc fer. Quin poder malèfic més intens! Si els humans normals que no hi poden oposar resistència s'exposen a aquesta energia... Noia, sortiu de pressa d'aquí! En Pooh ha creat una cel·la closa. Tinc una sensació estranya. Estic molt més tranquil del que m'esperava. Es diu que quan algú es fa una ferida molt greu deixa de ser sensible al dolor. Potser amb la por passa el mateix. Ben fet. Ha esquivat el cop de puny d'en Toguro i encara li ha donat una puntada de peu. Boig! No deus pas voler aturar un cop com els que fa aquest paio! Perdona. No seria just que t'ataqués en aquesta direcció. Tornaré a començar. No sabia pas que fossis tan atent amb les dones. És increïble! En un moment els dos lluitadors han intercanviat una sèrie d'atacs molt intensos. Ho han pogut veure, senyors espectadors? Això no és res. Ni l'un ni l'altre no han començat a lluitar de debò. Només s'estan estudiant mútuament. La força que té l'altre. No hauria d'haver permès que en Yusuke lluités contra en Toguro. Diria que en Toguro només ha utilitzat un terç de la seva força, mentre que en Yusuke en deu haver fet servir un 60%. Sí, però has de tenir en compte que en Yusuke té la Reigan. Si fa servir tota la seva energia espiritual, el tret pot ser molt poderós. La qüestió és saber fins a quin punt en Yusuke ha aconseguit augmentar la força espiritual durant aquests últims dies. No sembla que estiguis gaire nerviós. Molt bé. Demostra-me-la. Aquella força que et va donar la Genkai. Sí.
Ara mateix ho faré. Lluiteu! Lluiteu! Després de l'intens intercanvi d'atacs d'abans, els dos lluitadors s'han aturat i es desafien amb la mirada. Ara en Yusuke Urameshi comença a concentrar la seva energia a la mà dreta. Aquest gest! Segur que farà servir la Reigan! Va, molt bé, demostra-me-la. Aquella força que et va donar la Genkai. Què diu? Que la mestra Genkai li va donar la seva força a en Yusuke? Sí. La Genkai estava convençuda que se li acostava l'hora, i per això li va transmetre la seva energia espiritual en Yusuke. D'aquesta manera va poder morir tranquil·la. Quina mena d'energia és aquesta? No ho sé, jo tampoc no l'he vista mai. Si la mestra Genkai li va transmetre tota l'energia espiritual, llavors en Yusuke deu tenir una força immensa. Això valdrà la pena. Yusuke! Genkai, miri això. Dispararà! La Reigan, l'arma principal de l'Urameshi. I a més em sembla que ara és molt més forta que abans. Només puc disparar 4 trets. No em malgastaré ni un. Prefereix esperar-se fins que trobi el moment adequat. Va molt en compte. Ara li faré una mica més fort. Dispara! Ja t'he preparat un bon amagatall. Reigan! Ja el tinc! Això és increïble.
l'impacte de ple, i tothom està d'acord que aquesta força d'ara no es pot ni comparar amb la de la Reigan d'abans. En Toguro ha anat a parar molt lluny de l'estadi, no se'l veu. És massa... On sóc? Qui sóc? Ei, àrbitre, on ets ara? Per què no comptes, En Toguro ha anat a parar fora de l'àrea de combat, que no ho has vist! Fixa-t'hi que hi ha sota els peus d'en Yusuke. El ring ha desaparegut! En aquest combat no té sentit parlar de dins o fora. Només importa si mates o et maten. Ho heu vist? Quina força més increïble! Doncs sí, quan va lluitar contra mi no crec que en tingués tanta. Sí, nois, ara penso que quan hi vaig lluitar jo, si m'hagués engegat un tret com aquest, el combat s'hauria acabat en un tancar i obrir d'ulls. Em sembla increïble que en tan poc temps... Em pregunto quins entrenaments deu haver fet per millorar d'aquesta manera. Aquesta és l'energia que li va transmetre la mestra Genkai. Amb aquesta força, fins i tot enllestit en un 3 i no res, un monstre com en Toguro. El tret de la Reigan d'en Yusuke ha tocat en Toguro de ple. Sí. Aquell no deu haver tingut temps ni de protegir-se. Si això no li ha fet res en Toguro... Hiei, no cridis al mal temps. Per molt Toguro que sigui, amb un tret de la Reigan com el d'ara, ja no hi té res a fer. És aquesta, doncs, tota la força que tens ara? És un monstre! Però si no té ni una sola rascada! Toguro! En Toguro, que havia anat a parar enmig del bosc, ha tornat a l'estadi. Se n'han adonat que... Per primera vegada li podem veure la cara al descobert sense les ulleres de sol? En Toguro té una força increïble. Només amb l'energia que allibera ha destruït la barrera protectora que havia fet. Fins i tot amb el 80% de la força és molt més fort que jo. He estat ruc confiant tant en tu. No val la pena que faci servir el 100% de la meva força per lluitar. Acabaré amb tu tal com estic ara. Amb un 80% de força.
Tot fent servir l'energia que li va transmetre la mestra Genkai, en Yusuke no aconsegueix fer-li res a en Toguro. Així doncs, s'haurà de resignar a morir a mans d'en Toguro o bé trobarà alguna manera de derrotar-lo. El combat decisiu continua. Què? Que encara que en Yusuke li dispari amb la Ray Gun no li passa res de res a en Toguro? Només fa servir el 80% de la força i ja té una energia com aquesta. Què passaria si en fes servir el 100%? Però l'Urameshi també deu tenir més força que la que demostra ara, oi que sí? El pròxim capítol és en Toguro, terror al 100%. Urameshi, la victòria només depèn de tu! Dins del mirall que es va trencar trobo el teu rostre estimat. Et veig plorar, perquè el que vols no ho pots aconseguir. Per què no em dius a qui crides? És algun noi que no t'estima. Mai no em fas cas, mai no em fas cas. Quan es fa vespre ja et passo a buscar. Era tard, ja no s'hi veia, el vent s'havia entaulat. T'abraçava amb els ulls closos, em semblava que el vent ens intentava separar. No perdis la fe, trobaràs aquell que busques i per fi coneixeràs l'amor. Jo recordaré com ploraves, les mentides que em deies, tot allò que et dec. Tingues fe! La final del torneig clandestí d'arts marcials s'arriba finalment a l'enfrontament decisiu entre els dos capitans, en Toguro i en Yusuke. Enmig d'un intercanvi de cops molt intens, en Yusuke troba l'ocasió de disparar la Ray Gun amb totes les seves forces. El tret toca de ple en Toguro i l'envia molt lluny fora de l'estadi. Però, quan sembla que la victòria sobre en Toguro és inesperadament fàcil... És aquesta, doncs, tota la força que tens ara? En Toguro, terror al 100%. Només amb l'energia que allibera ha destruït la barrera protectora que havia fet. Fins i tot amb el 80% de la força és molt més fort que jo. He estat ruc confiant tant en tu. No val la pena que faci servir el 100% de la meva força per lluitar. Acabaré amb tu tal com estic ara, amb un 80% de força. Ah, sí que és fort, aquest. Però abans que no l'havia tocat de ple el tret de l'Urameshi. En Yusuke està del tot perdut. Potser sí. De debò que no li ha fet res en Toguro? Doncs a mi m'ha semblat que aquest tret era 3 vegades més fort que quan va lluitar amb mi. No li ha fet res! No li ha quedat ni una cremada a la pell! Ho té malament. I tant. Si la Ray Gun no li fa res, llavors no té cap possibilitat de guanyar-lo. Ni tan sols la principal tècnica ofensiva de l'Urameshi, la Ray Gun, no li fa res a en Toguro. Així doncs, sembla que l'Urameshi ja no té cap opció de guanyar aquest combat. Però escolti, senyoreta, no li sembla que no hauria de ser tan catastrofista? Que potser no tinc raó. Potser sí, però hauria de dir, per exemple, s'acosta el moment decisiu, o bé, potser farà servir una tècnica secreta que encara no hem vist, o alguna cosa que faci créixer l'expectació. Que guarda alguna tècnica secreta? No ho sé, suposo que no.
Doncs així perquè parla, si es pot saber. Quina mirada més fascinadora. Jo ja m'ho pensava, que no n'hi hauria prou. Què dius? Atenció, senyors, hem vist que l'Urameshi s'ha tret la canellera que duia posada. Què? Del canell hi surt un cercle de llum? Doncs potser sí que té alguna tècnica secreta que no coneixíem. Què passa? Per què brilla tant el canell esquerre d'en Yusuke? Manilles espirituals, una pràctica d'entrenament? A l'Urameshi li surt una llum al voltant dels braços i les cames. Què vol dir, allò? Ara resulta que ha estat lluitant donant avantatge en Toguro. Aquest paio deu ser boig. Esclar, això és el regal de comiat que li va donar la mestra Genkai. Bé, i em podeu explicar què és això? Abans de fer-te la prova, et vull posar una cosa. Ara, dona'm les dues mans. Així. Què és això? Pesa com un ase mort. Són les manilles espirituals, una pràctica d'entrenament de les vibracions espirituals. És com una mena de guix que fa augmentar l'energia espiritual. Doncs a mi més aviat em sembla una molla feta de plom, això. Aviam, que ets idiota o què, tu? La força física no et servirà de res per treure-te-les. Per això necessitaràs tota la força espiritual que tinguis. Força espiritual? Això mateix, que no t'ho he explicat un munt de vegades ja. La força física i la força espiritual tenen una naturalesa completament diferent. Esclar, la força espiritual. O sigui que hauré de fer servir tota la força espiritual? Home, només si no vols morir. El primer que has de fer és acostumar-te a les manilles fins que et puguis moure amb tota llibertat. Quan ho aconsegueixis, podràs produir una energia espiritual com la que tens ara, fent servir només la meitat de la teva capacitat. T'ensenyaré la paraula per treure-te-les. Però no l'has de fer servir si no és realment necessari. Al moment de treure-te-les, Yusuke, tu el sabràs millor que ningú. Tregui-me-les, mestre Genkai. Ante! Això ha canviat molt! Ara ja no el podrà guanyar ni en Toguro! Oh, quina cosa més increïble! Es veu que en Yusuke Urameshi encara ocultava una gran part de la seva força! Esclar, que no li deia jo! Quina energia que té! Sí, és increïble que encara li quedi tot aquest poder espiritual. Bon dia, quin paio! Però com s'ho deu haver fet per tornar-se tan fort, aquest? Ai, si ara hi tornessis a lluitar, segur que et mataria abans de començar! Doncs jo mai no havia notat una força espiritual com aquesta. I tant, per això hem de donar gràcies a la mestra Genkai. Ara en Yusuke segur que guanyarà. Vols dir? Bé, això comptant que en Toguro no es torni encara més fort.
Podries guanyar amb les manilles espirituals posades sense haver de fer servir tota la teva energia espiritual? Bé, sí. Però ja me n'he adonat que això no podia ser. Ja m'has pres prou el pèl. Ataca'm! Ara et demostraré qui és el que està a prova. Va ràpid! Ha desaparegut! El Toguro és... L'ha tombat, l'ha tombat! Crea com una mena de barrera de cops de puny. En Toguro no té ni temps per tornar-s'hi. Vinga, no paris, Urameshi! Què passa? No pot ser! Oh! I ara què deu passar? L'Urameshi, que estava fent un atac molt intens contra el rival, se n'ha separat de cop i volta. Per què? No era ràbia ni instint assassí, però m'ha semblat que en tindria prou amb la mirada per matar-me. Ah? Ei, què és això? El cos d'en Toguro s'ha fet molt més prim, com si fos un globus que s'hagués desinflat, no t'ho sembla? És increïble. Potser l'atac de l'Urameshi ha destruït la força que li quedava. Això no m'agrada. És com la calma que hi ha a la superfície del mar just abans que arribi una onada gegant. Sí, és veritat. Això fa esgarrifar. Per fi! He trobat un rival de debò. Em sembla que farem un bon combat. Preparat al 100%! Finalment ha arribat el moment que en Toguro ens demostri tota la força que té en realitat. En Toguro ens està fent una demostració per veure fins a quin punt és poderós quan fa servir el 100% de la seva força. Passi el que passi, vosaltres no us moveu. Heu vist quin poder malèfic més enorme? N'hi ha prou que et toqui de passada per fer-te desaparèixer.
no es veu res, ara! I en Yusuke? On és? Mireu allò. Se li remouen tots els músculs. És un home de debò, aquest? Va, Urameshi! Aprofita ara! Ataca'l d'una vegada! Acaba amb ell abans que arribi a tenir tota la força! No em puc moure. El cos no em respon. Però això no és por. Són ganes de continuar observant. Vull veure tota la força que té. És això. És això el 100% de... I ha acabat de transformar-se! Està perdut! No el pot guanyar cap humà, aquest! Calla, Shizuru! Això no és veritat! En Yusuke sí que podrà, ja ho veuràs! Sisplau, va, l'has de guanyar! Finalment, en Toguro ha aconseguit el 100% de la seva força! Ara sí! Només amb la força que ha fet servir per prendre aquesta forma, en Toguro ja ha fet desaparèixer una quarta part dels espectadors que hi havia a l'estadi! Això és increïble! Ara ho entenc, que quan en Yusuke li ha disparat amb la Reigan no li fes res de res. Però si només de sentir de tan a prop aquest poder malèfic ja sembla que t'hagis de tornar boig! Potser no hauria d'haver acceptat l'aposta que ha fet en Sagio. Només si en Yusuke hagués conegut la Genkai un any abans. Què ha estat, això? De sobte, l'Urameshi ha caigut a terra. Amb el dit. M'ha fet caure només amb el dit. Ha fet servir una energia semblant a la de la Reigan. Te n'has adonat? Doncs ara te'n penso disparar molts de seguits. Són molt potents. Si no hi faig alguna cosa, gastaré tota la força que tinc només per aturar aquests trets. En Toguro fa servir una tècnica molt curiosa, com si es volgués riure de l'Urameshi. Desgraciat! Ja ho veuràs. Val més que disparis amb tota la teva força. Pot ser l'última oportunitat que tindràs.
Què t'has cregut? Només cridant ha aturat el tret. Jo també havia sigut un humà igual que tu. I per això sé exactament el que encara et falta ara. És que no tens prou por. Però, noi, que encara et penses que em podràs sortir viu d'aquest combat. Finalment, en Toguro mostra el 100% de la seva força. A en Yusuke no li serveixen de res ni la velocitat, ni la força, ni la Reigan. Així doncs, com pensa continuar lluitant? Combat decisiu de la final del torneig clandestí d'arts marcials, en Toguro demostra el poder aclaparador que té quan fa servir el 100% de la seva força. En Yusuke li dispara la Reigan amb totes les seves forces. Fora! En Yusuke, l'altíssim preu per arribar fins al límit. De la seva força ha donat un cop de puny terrible a l'Urameshi i aquest ha anat a parar les grades del tercer pis. Espero que no et pensis el que no és, Urameshi. L'únic que has aconseguit és que faci servir el 100% de la meva força. Si ara volgués acabar amb tu d'una vegada, només amb una mà ja en tindria prou. Però si fos així, no tindria cap sentit haver-me transformat per fer servir tota l'energia que tinc. Si ho he fet ha sigut per poder veure tota la força que tens tu. O sigui que en aquests moments tens una obligació. Fer servir absolutament tota la força de què disposes ara mateix. Només per lluitar contra mi. Què et sembla tot aquest raonament? Desgraciat, desgraciat! Tot això que acaba de dir en Toguro m'ho ha tret de la boca! És l'instint. L'instint de la lluita és el que fa viure en Toguro. Has dit l'instint? No és això. És la meva voluntat implacable. Dit d'una manera més senzilla, la lluita és l'únic objectiu de la meva vida. L'instint només és una eina que utilitzo constantment per poder continuar viu. Mireu això. Són les ànimes dels que s'han mort a causa del poder malèfic d'en Toguro. Mira, en Toguro les està absorbint totes. Les fa servir d'aliment. Quan faig servir el 100% de tota la meva força em ve moltíssima gana. Sempre començo per les ànimes dels més febles. En menys de 20 minuts hauré devorat totes les ànimes de l'estadi.
Et sembla que potser tindràs una mica de temps per perdre? Que no t'han vingut a veure avui els teus amics Urameshi. Aguanta, Kai! Però què fan aquesta ara? Hem de fugir! De pressa, correu! Tots els espectadors fugen corrents de l'estadi perquè estan espantats pel poder terrible d'en Toguro. El pànic s'ha estès per totes les grades. Ara mateix baixaria i me'l carregaria. Aquest munt de músculs pudent. No et pots moure d'aquí, Shizuru. És molt perillós sortir d'aquesta cel·la closa que ens ha fet amb por. Aquesta paret! El preu que haureu de pagar pels bitllets és la vostra vida. Què us sembla? Oi que són barats? L'únic que podem fer és matar-lo abans no ens mati ell a nosaltres! Vosaltres calleu i espereu que us devorin. Aquest combat és només entre l'Urameshi i jo. Ets un desgraciat. A mi no em posis al mateix sac que tu, em sents? Esclar, és la ràbia. Per treure tota la força que tens al cos necessites estar enrabiat. Aquest ens acabarà devorant a tots! No! L'únic que podem fer és confiar que guanyi l'Urameshi! Urameshi, no et pots deixar guanyar! Carrega't aquest desgraciat en Toguro! Vinga, ànim, Urameshi! Amb quina facilitat canvien de camisa. Però quina barra que tenen. Em sembla que encara no n'hi ha prou. Yusuke! Yusuke! Keiko, on vas? No m'ho puc creure. Fins fa molt poc, en Yusuke i jo anàvem cada dia a l'escola. Fèiem el ruc i jo sempre li havia de treure les castanyes del foc quan en feia alguna. I tot i així, al vespre sempre patia per si havia sopat bé i l'endemà el tornava a arrossegar cap a l'escola. Potser era avorrit fer cada dia el mateix, però la nostra vida era plena de llum i de felicitat. Mai no havia pensat que això es podria acabar. I ara en Yusuke està lluitant amb el cos ple de ferides. Esclar, això és un malson. La vida de debò és l'altra, és l'altra. Això és un malson. Marxem, Aoba. Marxem. Yusuke. Tornem junts, sisplau. Yusuke! Keiko... Yusuke! Vols que tornem junts cap a casa? Vés-hi tu, si vols. Jo he quedat amb uns nois per fer una cosa. I et vols tornar a barallar de cap manera? Encara és massa d'hora! Va, anem cap a casa. Si t'acostes massa t'escalfaré el culet! Ja t'ho deia jo que anéssim a casa, Yusuke, no m'escoltes mai!
Yusuke, marxem d'aquí. Sí, sí. Ja no pots tornar, Urameshi. Què passa? Que ja no et pots moure? Permetràs que es mori tothom sense fer-hi res? L'extraordinari poder malèfic d'en Toguro fa que els espectadors que hi ha a l'estadi caiguin un rere l'altre. És molt possible que ni tan sols jo mateixa pugui comentar el combat fins al final. No, em sembla que no podré. Vinga, has de ser ferma, si no, no et convertiràs mai en la millor locutora de tot el món infernal. Sí. Rinko, digues, estàs bé? Sí, sí. Yusuke! Keiko. Ara has de ser molt forta, Keiko. Tot anirà bé, segur que en Yusuke guanyarà, segur. Perdre aquest combat seria com trair la mestra Genkai. En Yusuke no pot perdre de cap manera. No pot, ell no. Vinga, para de plorar. Aquesta veu era la veu de... Amb el 100% de la força sóc un ésser completament diferent del que era abans. Faré el que sigui per obligar-te a fer servir tota la teva força, Urameshi. Fins i tot això! El pròxim cop segur que l'encertaré. Desgraciat! Has de saber, Urameshi, ara que em pensava que per fi havia trobat algú digne de poder lluitar amb mi. I la decepció és un error molt greu. Desgraciat! No podré guanyar. Què passa ara? Que potser no hi pot fer res més. No sé ben bé per què, però em sembla que aquesta aposta la guanyaré jo. És massa fort. Potser hem arribat l'hora de morir. Estem perduts! Això és el final! Ningú no el pot vèncer, aquest! Tots nosaltres morirem devorats! Jo no vull morir així. M'hauria d'haver quedat al meu poble treballant en la fruita. Sóc molt jove per morir. Quina vida més curta. Shizuru, per què parles com si ja no hi hagués res a fer? Yukina, voten! Oi que podeu fer una cel·la closa per 4 persones? Ara ho entenc, aquesta veu és la de la mestra Genkai. Però com pot ser, això? L'ànima de la Genkai s'ha introduït al cos d'en Pu. Perdoneu que us destorbi enmig d'aquest combat tan interessant. La Genkai ha tornat! És ella! Toguro, oi que vols fer que en Yusuke tregui tota la força que té? Doncs et diré què has de fer per aconseguir-ho. Hauries de matar un dels seus amics. Genkai, es pot saber què diu? Escolta'm bé, Yusuke, ara ell tot sol és incapaç de treure tota la força que té. Aquí no se li obren els ulls si veu morir davant seu un dels millors amics. Per què diu totes aquestes bestieses? Tal com va la cosa, si no hi fas res acabaran morint tots. Si sacrificant una sola persona pots fer que la resta se salvi, què més pots demanar?
No digui bestieses! No sabia que fos així, vella boja. Li sembla correcte sacrificar una persona per salvar les altres? Es pensa que jo ho podré fer? És una desgraciada! Yusuke, dius això perquè no vols veure les coses tal com són. En aquest món sempre guanya el més fort. Sempre. Això també ho tenia en compte jo, però només com a últim recurs. Si resulta... Estàs tan verd que no pots controlar ni la força que tens. No em deixes cap més opció, Urameshi. Deixa'ls en pau! Que els deixi en pau? Et mataré a tu. Per fer que l'Urameshi tregui tota la força que té. O sigui, perquè jo hi pugui lluitar, tu hauràs de morir. Deixa el Toguro! Porc! Mur del mig! Desgraciat! Si ens ataca, l'únic que podem fer és defensar-nos tots tres junts. Sense armes, a tu et deu quedar molt poca energia espiritual, oi, Kurama? La mateixa que tu, que has fet servir el drac de flames negres. També podem fugir. Ni pensar-ho. Me'l puc carregar jo tot sol. Genkai, per què has dit una cosa com aquesta? De debò que és per fer que en Yusuke tregui tota la força que té? Que n'arribes a ser de patètic, Urameshi. La veritat és que no hi pots fer res. S'acosta! Espereu-vos! I aniré jo sol. Kubabara, però què dius ara? Tantes ganes en tens de morir, tu, ara? O és que ja no tens ni forces per pensar? Koenma, tu t'hi has jugat la vida perquè guanyés l'Urameshi, oi que sí? Doncs jo també ho faré, encara que jo no sigui tan important com tu. Kubabara! Tots vosaltres heu de saber que a mi no m'agraden gens els que no van fins al final de tot. Kurama, Hiei, no intenteu ajudar-me, no intenteu ajudar-me! No hi ha ningú més valent que en Kubabara, em vendré cara a la vida. A veure si li agraden les pessigolles de la meva espasa. Atura't, atura't, Kubabara! Urameshi... Urameshi, tu ho pots fer millor, oi que sí? No em pots desil·lusionar. Kubabara! Kubabara, aguanta! Kubabara, vinga!
I ara què? Ja tens més ganes de lluitar, Urameshi? Que potser no en tens prou amb un. Perquè si encara no en tens prou, em puc matar un altre, si vols. Tinc esgarrifances. Jo? No tinc perdó. Per culpa meva ha mort un amic meu. És increïble! Ho has vist? És totalment diferent del Yusuke d'abans. Aquest vent tan fred glaçaria les pedres i tot. No tinc perdó. Sobretot jo. No tinc cap mena de perdó. Ara sí que ja estàs preparat. La mort d'en Kuwabara ha omplert el cor d'en Yusuke d'una profunda tristesa i desesperació. Tindrà finalment prou energia per enfrontar-se amb en Toguro, que fa servir el 100% de la seva força? Durant el combat que ha de decidir la gran final del torneig clandestí d'arts marcials, en Toguro, que es transforma per fer servir el 100% de la seva energia, decideix matar un dels amics d'en Yusuke per fer-li aconseguir una força tan gran com la seva. En Kuwabara, com si volgués satisfer els seus desitjos, decideix convertir-se en la víctima d'en Toguro. Tu ho pots fer millor, oi que sí? No em pots desil·lusionar, eh? La fi del combat, el xoc final. I ara què? Ja tens més ganes de lluitar? Que potser no en tens prou amb un. Perquè si encara no en tens prou, em puc matar un altre, si vols. Tinc esgarrifances. Jo? No tinc perdó. Per culpa meva ha mort un amic meu. És increïble! És totalment diferent del Yusuke d'abans. Però què és això? L'Urameshi està alliberant una mena d'energia espiritual que no sabríem ben bé com descriure. Yusuke, això és pel xoc de la mort d'en Kuwabara. Ha canviat alguna cosa dins del cos d'en Yusuke, això és evident. La tristesa que té s'està transformant en un fort esperit de lluita. Desgraciat! Per què carai no m'ho havies dit, això de la Genkai? Yukina! Ara ho veureu de què és capaç en Kuwabara el valent. Urameshi, has de guanyar.
Perdó. Per culpa meva ha mort un amic meu. Sobretot jo no tinc cap mena de perdó. Tinc esgarrifances. L'expectació i el temor omplen tot el meu cos a parts iguals. Per primera vegada estic a punt de començar un combat que no sé si guanyaré. Quina tensió més agradable. És aquest el combat que estava esperant. I tu també en tenies ganes que arribés aquest moment, oi que sí? M'has d'estar agraït, Urameshi. Ara tu ja ets fort de debò. Urameshi, cada vegada t'acostes més al meu nivell de força! Però jo no sóc com tu, Toguro. En quin aspecte no ets com jo? Yusuke! En Toguro li ha donat un cop de puny formidable. L'Urameshi ha anat directament contra el mur. Aixeca't. No t'he fet pas tan mal, exagerat. T'he pagat amb la mateixa força. Sí, però ara no t'he fet tan mal com abans. I si no és perquè ara ets més fort, per què és? És veritat que ara el cos no em fa tan mal com em feia abans. En Yusuke i en Toguro cada vegada tenen un nivell de força més alt i més igualat. Sí, és evident, però alhora tots dos són absolutament diferents. No l'havia sentida mai una força espiritual tan confusa. Té un poder terrible, però també sembla que no sigui gaire sòlida. No ho sé, com si... Doncs t'he de dir que jo ara em sento molt millor que abans. Noto que hi ha algú que em protegeix. Aquest aire és una mica trist. No ho sé, d'alguna manera noto com si tingués el cos completament buit. Has d'entendre que l'Urameshi lluita contra si mateix, perquè ara no es pot perdonar. No ho sé si podrà lluitar contra en Toguro així, encara que tingui molta força espiritual. Urameshi, que potser estàs trist. Això és com una mena de xarampió. Quan t'hagi passat no ho tornaràs a tenir mai més. Ara et sents ple d'impotència. Però que no et vols tornar més fort, cada vegada més fort, fins a arribar a ser tan fort com jo, encara que hagis de renunciar a tota la resta. Ara és el moment! Creu-me! El poder és l'únic que compta! Ja t'he dit que jo no sóc com tu. Jo no hi puc renunciar. Què no pots fer? Si he arribat fins aquí, és gràcies a tota la gent que m'ha ajudat. Que innocent que ets, innocent, innocent, innocent! Tu ja no necessites ningú, però que encara no ho entens, això! Ja ho veig que hauré de matar algú altre perquè ho acabis d'entendre. Ai! Deixa'm anar. En el fons, jo t'admirava molt a tu. No t'havia vist tal com ets ara, però no em podia treure del cap la força immensa que arribes a tenir. Encara que la Genkai m'ho havia negat moltes vegades, jo realment pensava que valdria la pena renunciar a tot per arribar a ser tan fort com tu. Doncs ara ho pots fer. No ho faré. És l'últim que em va dir la Genkai. En Toguro es va voler transformar d'home a esperit ja fa anys.
per poder conservar la seva força durant molt més temps. Yusuke, les persones, totes, hem d'aprendre a lluitar contra el temps. Però en Toguro no va voler enfrontar-s'hi. L'orgull, l'ànima, els amics, va renunciar a tot. A tot. Va renunciar als seus amics? Tu no t'equivoquis, Yusuke. Tu no estàs sol. No ho oblidis. Finalment, he entès la importància de tot allò a què vas renunciar. Però jo no hi renunciaré! Jo faré el que sigui per mirar de defensar-los! Yusuke! Ja ha deixat de dubtar. Sí que es nota que ets el successor de la Genkai. Tens el mateix nivell que ella. No penso permetre que matis ningú més! Abans et mataré jo a tu! Vols dir que podràs? Molt ben fet, Yusuke. Aquesta força no és com la d'abans. És fabulós! L'Urameshi, immediatament després d'un cop de puny formidable, ha disparat la Reigan amb la màxima potència. Fins i tot un lluitador tan fort com en Toguro ha quedat estès a terra sense poder-se ni moure. Heu vist això? Encara no m'ho crec! En Yusuke encara el pot guanyar. El pròxim tret serà l'últim. I t'aviso que en aquest tret hi posaré tota l'energia que tinc. I tu hauràs de fer servir tota la força que vas aconseguir venent-te l'ànima per mirar d'aturar-lo. Et destruiré completament, et guanyaré! Oh! Vostès acaben de veure com en Toguro tot sol s'ha tornat a posar el cap al lloc! Què és això? O sigui que en Toguro no li ha passat res de res una altra vegada. Però això és impossible! Toguro, per fi ha arribat el combat que havies esperat tant. M'agrada aquesta mirada. Fins ara aquells que m'han mirat així sempre els he vençut i els he matat. Per feble que hagi sigut el contrari, sempre han lluitat amb mi amb totes les forces. Però ara per fi ha arribat l'hora que seré jo el que podré fer servir tota la força que tinc. Així que vés-te preparant, Yusuke Urameshi. No pot ser! És possible que en Toguro encara es torni més fort del que ja era? Completa! Ara el 100% del 100%! Increïble! Si vols arribar al màxim en una cosa, has de saber que et tocarà renunciar a totes les altres. Si tu no ets capaç de fer-ho, no passaràs de ser un aficionat.
I tu hi has renunciat? Això és mentida. Què dius? En vas fugir. Tu vas fugir. Jo no fugiré. Jo no renunciaré a res. Que es concentri tota la força del meu cos. Mestre Genkai! Tant me fa no poder disparar mai més. Tant me fa morir-me aquí mateix. Vull disparar aquest tret amb tota la força que tinc. És immens! I l'energia espiritual hi continua augmentant. Tots dos faran servir tota la força que tenen. Després d'això, només ens quedarà confiar en la sort. I ara s'acabarà? Oh, guanyi qui guanyi! El combat s'acabarà aquí. No estan estalviant gens d'energia. Tots dos han arribat al màxim! Estan forçant el seu cos fins al límit. Estan del tot disposats a jugar-s'hi la vida. Yusuke! La Reigan! Ara fa servir les dues mans. Per primera vegada està totalment a la defensiva. Vinga, Urameshi! Monstre de Toguro! Yusuke! Sembla que la Reigan encara li queda una mica d'energia. Però sap perfectament que si amb aquest tret no el guanya, en Yusuke ja no li quedarà gens de força per continuar lluitant. Sisplau, que aquest tret sigui definitiu. Acaba amb ell! S'ha acabat. Segur que ara ens devorarà a nosaltres. En Toguro ens devorarà tots els que encara són vius. T'he de donar les gràcies, Urameshi. Mai no havia pogut treure tanta força de dins com avui. Toguro! M'han sortit esquerdes perquè he passat del 100%. Com que pensaves en els altres,
M'has obligat a fer servir el 120% de la meva força. És això el que us fa tan forts. Som morts? Yusuke! Yusuke! Oh! Juri! Urameshi! Urameshi! Visca! Urameshi és el millor! Visca l'Urameshi! Yusuke! Yusuke! Ho heu vist? En Yusuke ha guanyat! Guanyador, en Yusuke